Primer de tot, bon dia a tots i moltíssimes gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Ja mos coneixem, ja sabeu qui som en Joan, el director de la Fundació, i bàsicament el que faré ara serà molt breument introduir-vos en aquest acte que feim avui, en aquest acte entre nosaltres, entre alumnes i membres de la Fundació, i vos explicaré els diferents apartats que volem que tingui aquest acte online, tenint en compte que pot tenir una durada de, si no m'equivoco, uns 40 minuts, que és el que permet l'aplicació de Zoom. Però bueno, així que també som conscients de la limitació de temps que tenim i així que us ho disfrutarem encara més. Primer de tot, després d'aquesta petita presentació que vos faré ara, i com que molts de vosaltres mos coneixem i crec que mos sentirem més còmodes si mos tutegem, si vos sembla bé, vos tutejaré i vosaltres me podeu tutejar jo també. Començarem l'acte després d'aquesta introducció a l'acte d'avui. Gary Duran, la vicepresidenta de la Fundació, ens farà un petit discurs de fi de curs, no? a través d'aquesta plataforma, com a vicepresidenta de la Fundació. Després passarem a la Sandra, que com a directora dels cursos de la Fundació i professora dels cursos de mallorquí ens farà una valoració de com han anat els cursos online. Enguany ens farà una valoració, especialment, supos jo, tenint en compte que es tracta del primer any que la Fundació ha fet una aposta per fer els cursos 100% online, no? Hem aprofitat la pandèmia no per quedar-nos de braços creuats, sinó per donar una passa endavant i atrevim-nos a fer els cursos 100% online i en directe, que és una cosa que no havíem fet. Nosaltres anteriorment fèiem els cursos ja online, però ho fem d'una altra manera, no era aquest sistema, i la veritat és que aquest sistema tindrà els seus pros i els seus contres, això també ho comentarem, però ens ha permès dur a terme els cursos enguany i ens ha permès no perdre l'il·lusió de poder dur a terme els cursos en la nostra llengua mallorquina. Després de la valoració de la Sandra, tindria lloc una petita lectura de tots els alumnes aprovats en aquest curs de mallorquí i, finalment, el que voldríem fer seria un petit col·loqui obert on tots vosaltres mos pugueu fer arribar la vostra opinió, un petit col·loqui on mos poguéssiu dir què és el que més vos ha agradat del curs, què és el que no vos ha agradat tant, quins apartats de l'ensenyança del mallorquí vos han entretingut més o vos criden més l'atenció, quins altres no tant, o els trobeu més feixucs. En definitiva, en el darrer apartat de l'acte d'avui us agradaria conèixer la vostra opinió sobre els cursos de mallorquí i també, per què no, la vostra opinió en general, inclús sobre la Fundació. Si voleu que tinguem un petit intercanvi d'impressions sobre la causa de la defensa del mallorquí que exercim des de la Fundació i de qualsevol altra activitat que duim a terme com a entitat, també estarem encantats de rebre la vostra opinió. I sense més romanços per part meua, donaria la paraula a Gary Duran, la vicepresidenta de la Fundació, que ens farà, com he dit abans, un petit discurs d'acte de fi de curs dels cursos de mallorquí 2020-2021 de la Fundació. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i endavant, Gary, quan vulguis. Segonat. Pujaré un poc el so. Me sentiu bé? Me sentiu bé? Ok. Més que un petit discurs, crec que ni s'hora ni dia és quasi per discursos, però sí m'agradaria fer-vos unes petites reflexions damunt aquest curs de mallorquí i damunt la importància que des de la Fundació donem en aquests cursos. Jo vos he dit altres vegades que per nosaltres els cursos de mallorquí, com ara els de menorquí, els d'eivissenc, és probablement l'activitat a la qual hi posam més il·lusió. I perquè és així. Pensant que hi ha molts de motius, però per començar crec que és un acte de resistència el fet d'acudir en aquests cursos, participar, que és un acte de resistència el fet de pretendre
comprendre molt millor saber escriure en mallorquí. Perquè quan durant dècades ens han dit, i sobretot ara ens estan dient que tenim una llengua que no és una llengua, que en realitat és una parla, és una manera de xerrar el català, diguéssim, una cosa folclòrica, una manera folclòrica de xerrar un català normativitzat i que no té cap, no només singularitats, sinó que el que té són elements folclòrics. El fet de dir que no, que estem aprenent una llengua, escriure una llengua, per això dic que és un acte de resistència. Crec que és important diferenciar molt el fet que, evidentment, no se xerra de la mateixa manera a Inca, a Manacor, a Lloseta, a Pollença, i això són parles, això són maneres de xerrar la nostra llengua. Però nosaltres tenim una llengua, la podem escriure, té unes regles, vosaltres ja coneixeu aquestes regles i això ens permet fer aquest acte de resistència que vos comentava. Després hi ha una altra cosa que ve lligada en aquest acte de resistència, és el fet de defensar un dret. Quan un té una llengua, configura el seu pensament pensant en aquesta llengua. Això és molt important. El fet que se mos negui la possibilitat d'escriure en aquesta llengua fa que se mos negui també la possibilitat de configurar aquest pensament a l'hora d'escriure-ho. Perquè a l'hora d'escriure-ho hem d'optar per una modalitat que no és la nostra i a la qual, a més, nosaltres la sentim de qualque manera forastera. I això fa que en el final anirem cap al castellà. Això és dolent, no, però és una llengua diferent. Llavors, el fet que tinguem les eines perquè el nostre pensament, tal com està configurat, pugui ser posat per escrit, crec que també és important. És important també que el fet que se pugui escriure amb unes regles molt concretes, que no són regles que ens hem inventat nosaltres, sinó que són unes regles filològiques, tal com vos explica la Sandra, també ens ajuda a mostrar a la resta del món que el que nosaltres xerram no és només una eina per coverbos, per folclorismes i altres qüestions, sinó que realment podem posar damunt el paper amb una llengua ben escrita des de documents científics, història, relats, novel·les, el que faci falta. I això ho ha demostrat precisament la feina de na Sandra en les traduccions del Petit Príncep o de Tintín. Una manera de demostrar que això és possible, que això és real, que qui diu el contrari ens està negant aquesta possibilitat. Després també crec que és un acte d'amor el que esteu fent vosaltres i per això vos vull agrair. Vosaltres podríeu pensar, podríeu estar dins la queixa aquesta estèril que tenim sempre de les coses van fatal, és que no hi ha manera, és que aquests catalanistes, és que això, i és que això, i és que això, i mentrestant nosaltres estem perdent de vista una llengua que si no s'escriu se perd. En canvi, vosaltres heu optat per no només aquest acte de resistència, sinó també aquest acte d'amor que suposa dir jo estim la meva llengua i vull aprendre a escriure-la, perquè és una manera de defensar-la. Quan tu la defenses escrivint-la malament o ha d'optar per el castellà per defensar-la, llavors es perd la meitat dels seus arguments. D'aquesta manera, quan tu l'escriu bé i quan tu defenses la seva llengua en la seva llengua ben escrita, llavors té tots els arguments. Una altra cosa és que mos creguin, no mos creguin, però és important el manco tenir aquesta eina. Per tant, jo vos agraeixo moltíssim que hagueu fet aquest acte d'amor, de voler perdre hores de la vostra vida intentant aprendre a escriure la vostra llengua. Jo només vos anim que seguiu, que llevat els que estaven en el darrer curs, els altres anigueu pujant en
en els cursos que oferim. I també vos anim en els que ja heu arribat en el punt que podeu escriure bé el mallorquí, que aprofiteu aquesta eina, que l'empleeu, que a les xarxes socials, on sigui, o si teniu aquesta ambició d'escriure, teniu la necessitat d'expressar-vos en mallorquí a l'hora d'escriure un relat, una poesia, una novel·la, que ho faceu, que no tingueu por, perquè ja teniu les eines per fer-ho. I res, amb això a cap i amb aquestes ganes d'encoratjar-vos a que continuï aquesta línia que, com vos he dit, per nosaltres, per la Fundació, és probablement la més important de les que duim a terme. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies, Gary. Donant pas a la Sandra, d'acord, que com a professora dels cursos de mallorquí, com hem comentat abans, ens farà una petita valoració personal i també professional de com han anat enguany aquests cursos que, com han dit, per primera vegada han estat 100% online i en directe, no? I a part de les classes en directe, també els han seguides en diferit totes aquelles persones que no s'han pogut connectar en el moment per streaming. Per tant, han tingut les dues variants. Quan vulguis, Sandra. Bé, jo no soc massa de fer discursos i no sé massa bé el que he de dir. Simplement us puc donar les gràcies per haver estat aquí cada dissabte, que hem format una petita gran família, que cadascú hem aportat el que hem pogut perquè ens passassin bones estones, han rigut, i com ja vos vaig posar en el correu, si sentiu que heu après qualque cosa, malament sigui poc, jo ja me dono per satisfeta, perquè és que ja vos ho han dit tot, o sigui, i a més ja ho han comentat també a classe, vosaltres no veniu aquí per un títol, per una obligació de que ningú vos obligui a que heu de tenir un nivell de lo que sigui, veniu aquí per amor, per amor a lo nostre, i que més que donar-vos les gràcies i que, bueno, que han estat un curs molt agradable amb tots vosaltres. Això és el que... I que espero que ens seguim veient, ja sigui a través de cursos o després ja sabeu que tenim els xats, que hi som tots allà, i quan puguem hem de fer una festa tots, veure-nos les cares i això. Molt bé, i de moltes gràcies, Sandra, per les teves paraules. I passarem a la lectura dels alumnes que enguany han aprovat, han superat satisfactòriament el curs de mallorquí amb els diferents nivells que tenim. Demanaré disculpes per adelantats, sobretot en els alumnes del nivell A, perquè això no se m'adona malament, o jo me pensava que no se m'adonava malament això de llinatges, de dir els noms, però la veritat és que hi ha qualque llinatge que és un poc complicat, però bueno, ho intentarem fer-ho el millor possible. D'alumnes aprovats del curs de mallorquí del nivell A, donem l'enhorabona a la Sarina Benninger, a en Lucas Buller, a Ivan Chiurchiu, a la Marta Polti, a la Kat i a la Catalina Royuela. Del nivell B1, donant l'enhorabona a la Immaculada Alarcón, a en Diego Cánovas, a en Pep Esteve Català, a en Jaume Omar Alzina, a en Catalina Mejías Calvo, a en Antònia Mora, a en Jaume Oliver, a en Damià Ribas, a en Jerónimo Saiz i a en José María Pérez Frau. I finalment, del nivell avançat, dels més experts que tenim ja dins els nostres cursos de mallorquí i que ja han assolit un cert nivell en la nostra llengua, tant oralment, però sobretot per escrit, que és allò que mos importa, com ha comentat Gary, mos importa perquè és l'eina que tenim, el saber escriure correctament en mallorquí els hi fa molt de mal en els catalanistes, molt de mal. Per tant, donant l'enhorabona a els que han completat aquest curs ja de nivell avançat de mallorquí, que són na Cati Joan, na Jerónima Urfila, na Maria Gema Sanz i finalment na Maria Tur Ramon.
Donant l'enhorabona a tots, ja donaríem pas a el que hem dit, en el col·loqui obert amb tots vosaltres. A més, ens va beníssim perquè tenim 20 minuteus que seran boníssims per poder intercanviar opinions. I si vos sembla, jo crec que es procedir, com que la majoria tenim la càmera posada, podria ser tan senzill com xicar la mà i intentarem donar-vos el torn de la paraula en els que vulgueu intervenir. Jo crec que és més còmode així, perquè si tots obrim el micro i començam a ratllar, això seria un guirigall. I, per tant, sense més preàmbuls, si qualcú vol rompre el gel i vol fer qualsevol comentari, intercanviar qualsevol impressió sobre els cursos de mallorquí i també, en general, sobre la fundació i sobre la defensa del mallorquí, que, al cap i a la fi, és el que estem fent aquí, com ha comentat na Gari i també na Sandra, no només es tracta d'aprendre mallorquí, sinó que també realment estem contribuint a la causa de la defensa i la preservació del nostre idioma i, per tant, de la nostra identitat com a mallorquins, com a balears. Res més, qui vulgui començar, veig que na Gari ja ha aixecat la mà, per tant, endavant. Perdoneu, no, només volia demanar disculpes perquè he fet un descuit molt gros en les paraules que vos he dit. Volia agrair també a aquestes persones que són de fora de Mallorca, que han vengut a viure amb nosaltres i que han decidit aprendre el mallorquí, perquè són persones doblement intel·ligents, perquè no s'han deixat endur per l'ambient i han entès que el que nosaltres ensenyam és realment el que se xerra aquí. Han volgut anar a les arrels i han topat bé. Així que a aquestes persones moltíssimes gràcies, perquè el seu acte d'amor encara és doble. I perdoneu. Molt bé. Molt bé, ja ens han aixecat la mà 3 persones. El primer de tot ha estat en Ribes, que m'ha sap greu dir en Ribes pel nom que tens, però si no m'equivoc troc que noms Jaume o ara no ho tenc davant. Però bueno, te diré en Ribes, que és el nom que t'has posat. Per tant, quan vulguis. Sí, bon dia. Jo som un d'aquest que està fora. Però ha volgut aprendre el que no ens van ensenyar. Quan anàvem a escola, en mallorquí no se parlava a casa, però no m'ho ensenyaven. El que he trobat és que tota la consulta que hem hagut de fer està basada en llibres catalans, el 90%. I llavors allà han hagut de treure les conclusions. Potser valdria la pena tenir els propis diccionaris, tenir els propis quaderns, tenir els propis llibres. No sé, se m'ocorreix, perquè si me'l volen llevar els pols dels catalans de damunt, també haurien de passar d'ells totalment. Només volia dir això i gràcies. Abans de donar pas troc que ha estat en Jaume Oliver i na Lola, que bueno, na Lola entenc que és el nom de sa companya. En qualsevol cas, no sé, Gari o Sandra, voleu contestar o voleu que contesti jo? Que m'ha semblat un comentari molt interessant d'en Damià, troc que no és Damià i t'he dit Jaume, perdona. Voleu contestar o voleu que contesti? Sandra, jo puc fer només una reflexió. Per desgràcia, estem en el 2021 i han estat moltes dècades d'imposició catalanista, que passa que desfer aquest camí que duim des de l'any 87 és molt, molt, molt complicat. Nosaltres tenim els mitjans que tenim, ens encantaria fer el que estàs dient, tenir les nostres pròpies eines. De tota manera, na Sandra o en Joan pot aclarir per què els utilitzem, però crec que és la mostra més evident de la situació a la qual vivim, quasi com els cristians durant l'imperi romà, a les catacumbes culturals. I és això el que intentem rompre en la manera humil i en els nostres mitjans. Però tens raó. Sandra? Sí, bé, en Damià se refereix a que hem de consultar moltes vegades el DIEC,
el DIEC. També el diccionari català-valencià-balear, però vaja, aquesta jo, personalment, ja sabeu que m'apareix una meravella, que a més és insuperable. Jo crec que ningú podrà superar aquesta obra, perquè és un recull molt gros. I material, ja sabeu, per part meva vaig fer el quadernet que m'he empleat i anam fent tira-tira de mi i a tots. O sigui, anam fent a poc el que podem. Jo ara, ja sabeu, per part meva he fet aquest material pels cursos i consultes, sí, un diccionari, bueno, tampoc mos poden queixar. Han aconseguit també la Fundació fer un traductor, tenim el traductor, que també és vera que falla un poquet, però com tots els traductors del món, però bueno, tot se pot millorar, així que també te dones la raó. Hola, hola, ja som aquí. Hola, Gemma, posaràs el micro en silenci? Ho poso en silenci? Sí, per favor. Vale. Molt bé, moltíssimes gràcies, Sandra, i hola, Gemma, benvinguda. Jo contestaré ràpidament en Damià perquè me sembla que ha donat en esclau, que diuen en castellà. A veure, Damià, des del punt de vista de la Fundació, contestant a la teva pregunta, jo crec que te podem respondre un poc quina és la nostra estratègia, partint de que compartim 100% el que tu comentes. És a dir, partint, com ha dit Nagari, d'una gran desavantatge, i és que d'ençà de 1983 tenim l'Estatut d'Autonomia com una llosa que mos pesa damunt, i aquí tenien dues alternatives, o dues opcions, que una d'elles seria, per la qual encara considerant que no tenim prou força, seria, de qualque manera, aixecar la bandera de la independència lingüística i que no dic que no seria preferent, i arribar a dir, bueno, nosaltres tenim o cream una acadèmia de la llengua balear o de la llengua de les Balears, on hi hagi representats els parlars mallorquí, menorquí i eivissenc, i per tant duim endavant una gramàtica balear, un diccionari balear i una ortografia balear. Això en cap moment deixa de ser un dels objectius a llarg plaç de la Fundació, però el problema quin és? El problema és que la realitat és com ho diríem, és dura, perquè la pena de tot això ha estat que els qui en el seu dia o bé mos deien que defensarien el nostre o bé els qui ho havien de defensar abans de l'existència de la Fundació no ho van fer o no ho van saber fer bé, i per tant el catalanisme ha anat avançant durant aquests anys. Quina és, per tant, a dia d'avui l'estratègia de la Fundació quan nosaltres consideram que encara no tenim prou força com per crear una acadèmia i dir aquí no ratllar en català, desobeïm la normativa de l'Institut d'Estudis Catalans perquè sabem que quan nosaltres traguem la nostra pròpia normativa la gent m'ho seguirà i la gent no farà cas a la normativa de CIEC. Com que no volem fer passes en fals des de la Fundació i el que volem és que cada passa endavant que fem no sigui una passa enrere per mallorquí, sinó que sigui endavant de debò, per això les nostres passes de moment han estat dins la normativa oficial de la llengua catalana, que encara que no mos agradi aquí mos hem de menjar. Aquesta estratègia nosaltres li dèiem el cavall de Troia. Per quin motiu? Perquè nosaltres realment no hi combregam i no mos hem amagat mai. Nosaltres no estem d'acord amb aquesta unitat de la llengua, perquè aquesta unitat de la llengua significa per ells que el mallorquí és un subdialecte del català, com ha comentat Nagari, i per tant que nosaltres estem subjugats a ells i que el mallorquí no se pot escriure. Nosaltres no compartim, i si això és unitat de la llengua catalana que tant sacralitzen ells, que no mos esperin, perquè mai la celebrarem ni molt manco la defensarem. Ara bé, partint d'aquí, nosaltres el que sí que reconeixem és, com estic segur que vosaltres també compartireu, és la unitat lingüística no del català, sinó de la llengua d'oc, que això és un poc el que nosaltres defensam, que és la família lingüística occitano-romànica, que és el que els filòlegs i historiadors consideren que era el nostre idioma seran mitja, que anava des del sud de França i arribava fins al Carxe a Múrcia. I tot això era un contínuum lingüístic derivat tant del llatí vulgar com de l'occità que ens van dur
des del sud de França, l'occità que ens va dur el rei Jaume I, així com anava fent les conquistes dins territori espanyol. I, per tant, nosaltres sí que acceptam i sí que compartim que tenim un tronc comú lingüístic i inclús cultural amb aquesta comunitat lingüística, que seríem occitans, aragonesos, valencians, catalans i balears. Els valencians no sé si ens he comentat, però amb això sí que estem d'acord. Però el que no estem d'acord és en que aquest tronc comú només sigui València, Catalunya i Balears, deixant de banda el sud de França, Occitània, que és la mare, és la nostra mare lingüística, que és d'allà on ve la nostra llengua, i molt manco per formar ja, això ja seria un altre tema, però molt manco estaran d'acord per lo que ells ho fan realment, que no ho fan per la llengua, sinó que ho fan perquè per això persegueix un fi polític que tots coneixem. Per tant, quina seria la nostra estratègia? Per què li dèiem el cavall de Troia? La nostra estratègia seria, de moment, dins la normativa que ens dona la llengua catalana, és a dir, l'Institut d'Estudis Catalans, nosaltres el que volem és fer-los treure els colors, i crec que a poc ho estem aconseguint, i ara diré per què, fer-los treure els colors de les catalanades ofensives que ens imposen aquí a Balears, perquè, de qualque manera, ells hagin d'acceptar i cada vegada, i jo crec que, com dic, això està succeint, cada vegada emprin si volem dir-li així, un català més balear. És a dir, cada vegada empren més el mallorquí. Per exemple, en l'Artica Salat, els catalanistes encara no s'atreveixen. Això és un poc en Matías sempre ho diu, Matías Rabassa, company nostre a la Fundació. L'Artica Salat és la línia vermella que ells no volen acceptar. Ells l'odien a l'Artica Salat, i en canvi és la nostra senya d'identitat. En tot el respecte pels pollencins, nosaltres no renunciarem mai en el nostre Artica Salat. Per tant, llevat de l'Artica Salat, tot l'altre ho estan incorporant cada vegada més. És a dir, si ens hi fixam, els catalanistes en els seus diaris digitals o en paper, en els seus escrits, etc., estan emprant cada vegada més les formes balears. Per què? Perquè els hi fa mal, els hi cou, allò que nosaltres els hi dèiem, cada 2 per 3, ja fa 8 anys, enguany farà 8 anys que els hi dèiem, de que ells volen ser més catalans o més catalanistes que els catalans, més papistes que el papa, i que ells no ratllen aquest català de Mallorca que diuen ells, sinó que realment el que defensen és el català de Barcelona. Això els hi fa, de qualque manera els hi fa empaguir, els hi fa afrontar, i per tant, quin és el canvi que nosaltres veiem? Nosaltres veiem que, per una banda, els catalanistes cada vegada ja no s'atreveixen a imposar les formes barcelonines pròpies, sinó que s'obren a les nostres formes. Per tant, aquí podríem dir que estem aconseguint el nostre primer objectiu, que seria la incorporació de les formes balears dins la normativa oficial. Clar, està que aquí hi ha l'altra part, que és que tota aquesta incorporació de formes balears dins la normativa han d'aconseguir que s'adoni a les escoles, i això vol una pressió social i política darrere per aconseguir que els llibres cada vegada s'adaptin més. Nosaltres des de la Fundació sempre denunciam, i de fet vam publicar un estudi fa uns anys sobre la poquíssima adaptació que que fan els llibres de text, les editorials, en el mallorquí. I per altra banda, per què deia que nosaltres estem notant un canvi? I és que fa uns anys nosaltres mateixos érem escèptics en quant a que els comerços, en quant a que les empreses emprassin el mallorquí. Nosaltres pensàvem que tindríem por de fer-ho. I el resultat és que cada vegada, supos que seguiu a la Fundació, a les xarxes socials, i veureu que cada vegada hi ha no només comerços locals, sinó grans superfícies que estan rotulant en mallorquí i estan posant, per exemple, el cas més conegut darrerament és del Campo, que està, totes les seccions del Campo, de les seves superfícies, els estan mallorquinitzant i posen la meva cuina, el meu no sé què, la meva sala menjador, una cosa així. La qüestió és que cada vegada es fa més present en tots d'anar per enrere, anant per endavant, perquè cada vegada, i amb això acabaré, que no me vull allargar més, el mallorquí s'està fent més present dins la societat. I nosaltres, en aquest sentit, sí que som optimistes. Per què? Perquè els vaquells estan ben col·locats a les escoles i els vaquells estan ben col·locats a l'administració pública. Però això no mos ha de desanimar, perquè cada vegada que ells mos ataquen, la gent està més farta i la gent mos fa costat. I la gent diu, jo me vull apuntar, me vull fer soci de la Fundació, perquè
Jo no sé si guanyarem aquesta batalla, jo estic convençut que sí, però la gent ens diu, no sé si la guanyarem, però el manco no la perdrem, perquè jo m'apunto aquí i comptau amb jo per el que faci falta i per això nosaltres deim que són la resistència. Per què? Perquè cada vegada que ells imposen el català a l'educació, en els documents oficials del govern, allà on vulguin, d'acord, allà ho faran, però la societat civil està despertant. I la societat civil, és a dir, les petites botigues, les grans superfícies, aquell empresari o aquell petit empresari que crea una pàgina web i mos contacta amb nosaltres, o aquell que té un bar o un restaurant i mos escriu a la fundació i mos diu vull posar la meva carta en mallorquí, que me podeu ajudar. Això realment és la victòria del mallorquinisme i la victòria de la fundació. Perquè la gent, en tos de dir que això és una batalla perduda, no hi ha res a fer, podem anar a ca nostra, la gent s'està alçant i la gent està dient per fi hi ha qualcú que defensa el nostre i això té futur, perquè per molt que ells s'hagin atrinxerat en el poder polític, per dir-ho de qualque manera, si nosaltres ens atrinxeram a la societat civil i ens feim forts i conscienciem els nostres fills i nets de que el mallorquí és el nostre i no el català, i per tant aconseguim que hi hagi empreses, que hi hagi comerços, que rotulen en mallorquí com està passant, i abans no passava, però ara sí que ja està passant, això és un fruit, és una conseqüència d'aquests anys de lluita per aconseguir que les modalitats siguin presents a la vida pública de Mallorca, això significa que no estem reculant, sinó que estem avançant. Per tant, que hem de fer nosaltres, ens hem de fer forts a la societat civil, i encara que ells estiguin en el poder polític i estiguin dins del seu món, si nosaltres seguim avançant a la societat civil, i la gent ens segueix fent costat, cada vegada tindrem més força i cada vegada podrem pressionar més i podrem fer més pressió a la política, a la classe política. Per tant, en resum, la nostra estratègia seria fer-nos forts a la societat civil i aconseguir que cada vegada més gent escrigui i se publiciti, ja sigui una empresa, una pàgina web o bé les seves pròpies xarxes socials, com ha comentat Negari en mallorquí. Com més forts ens faguem nosaltres a la societat civil, més dèbils seran ells a la política, perquè tard o prest hauran de cedir a les nostres reivindicacions. Qualcú més havia aixecat la mà? Perquè antes havia aixecat la mà en Jaume i na Lola, que he dit jo. Però, endavant, Jaume. Miraré de ser molt curt. Jo, les paraules de Negari, primer, molt important, la més important per jo, acte d'amor. Un acte d'amor és. Un acte de respecte en els nostres pares, en els padrins dels padrins, que els pares en els fills li passen el que ells estimen, el que troben millor. Com és possible que hem arribat a un punt? El meu padrí de Porreres, aixecar-s'hi d'ara, volguessin xerrar amb un al·lot que surt d'escola, petitó, no s'entendrien, dirien quina animalada han fet, com han perdut tot aquest bagatge nostre cultural. L'han perdut. Primer punt. Molt important. Segon, com hem arribat a això? Hem arribat a l'ambició del catalanisme. Però no hem de descuidar, Joan, una cosa molt important. Els llibres, els leccionarios, els missals, estan tots en català. Jo vaig a missa i que per casualitat arriba una català i no ho entenc, el que m'estan dient. No estic visquent. M'abaraten l'accentuació de les drújoles agudes i a l'enrevés i te diuen paraules que no entenc i no és capaç de concentrar-te en l'important de la missa. L'Iglésia va tenir molta culpa perquè es va agafar en el català. En jo tenia temps. Ningú la pressionava, o qualcú sí la pressionava perquè no agafés el mallorquí, o el menorquí a molt, com ho veiem, no? Després, la llengua jo he hagut de viure fora molt de temps, però la llengua sempre m'ha agradat. I volia dir, me vaig fer del Círculo Balear Troquera l'any 2004, que va iniciar aquell moviment per la llengua. Després va desaparèixer perquè tots ho sabem, a on ha desembocat, que també és molt important. I vaig conèixer la fundació, que som de la fundació, a través de les columnes del diari Menorca de Joan Pons, per això hi he d'estar agraït, no? Les columnes tan valentes que fan defensa aquí a Menorca, a Menorquí, o bé, defensa el Balear. Això és molt important, també. I gràcies al Covid, per desgràcia, vaig poder arribar a un curs i conèixer la Sandra i tots els companys de classe. Dels cursos, el més important per jo ha estat tenir recursos, tenir
recursos per poder començar a escriure bé en mallorquí, perquè més avant que el xerram, però a l'hora d'escriure ja fallam i tenim influència del català que també no m'aixaca. Els recursos. Després, com veiem, la gent que feim els cursos són gent molt gran, no, molt jove vull dir, són molt jove. Encara tenen en la memòria paraules que s'estan perdent i doncs recuperar-les també trobo que és una feina que ha de fer la Fundació, si ho pot fer. Jo dono-vos les gràcies a la Fundació per tota la feina i tot el que pugui apoyar vos apoyaré. Moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies, Jaume. Donem pas a la Lola i a la José María. És d'activar ara. Perdona, bon dia a tots. Jo no som la Lola, evidentment, som en Diego. I sempre posa Lola perquè és l'ordenador de la meva dona. Mira, només volia fer un petit comentari carinyós a Nagarí. Quan diu que hem perdut el temps, no és vera. Jo, almenys, no he perdut el temps. He guanyat moltes coses. Perd el temps a anar a jugar les cartes, no fer un curset de mallorquí. Ho dic per futures conferències, que no digui que aprendre mallorquí o qualsevol cosa es perd el temps. No, que va, han guanyat molt de coneixements i això no té preu. Segona, com vaig conèixer la Fundació, crec que per una red social que vaig veure alguna cosa i evidentment me vaig apuntar. Jo, quan en Jaume, també era del Círculo Balear, però no tenia massa contacte i tot això. El que m'ha portat el curs, a part dels coneixements que aprens, és llevar-te'n la por a escriure en mallorquí. Jo mai havia escrit en mallorquí, me varen educar en castellà, evidentment, i vaig aprendre mallorquí a Sevilla, o sigui, una cosa raríssima, però bueno. I espero l'any que ve continuar, perquè m'he quedat amb ganes. Viure de fora te fa veure les coses d'una manera totalment distinta, enyorar el que és teu, igual que enyores les panades, enyores sentir el mallorquí. Y entonces lo que trobo a faltar un poquet, no a la Fundació en general, és la difusió de comentaris, notícies, un poc de cultura en mallorquí per les xarxes socials, que això no és cap, no has de pagar un diari, no has de fer res, simplement, jo què sé, fer un comentari com ha sido la setmana, per dir alguna cosa, en mallorquí. I amb això crec que seria bastant interessant perquè estem fora que no llegim diaris de Mallorca, ni de Menorca, ni d'Eivissa. I això és tot. Donar les gràcies a la Sandra per la tremenda paciència que ha tingut amb nosaltres, perquè ha de tenir molta paciència per aguantar-ho. I espero que l'any que ve la podem trobar una altra vegada. Vinga, adeu a tots. Adéu. Moltes gràcies, Diego. Si no m'equivoco, has dit que només Diego. Molt bé. I troc que donem pas a José María, havia aixecat la mà, i troc que a Jerónima Urfila... No, jo no tenia res a dir. Vale. No tenia res a dir, gràcies. Jerónima, quan puguis, silencia el micròfon, si no te sap greu, i quan puguis dir-ho, aixeca... Silenciat. Fantàstic, moltíssimes gràcies. I José María, en voler. No te sentim, José María. No sé com és, però deus tenir el volum del micròfon. És a dir, tens el micròfon activat, però no te sentim. Puc aprofitar una cosa? Puc aprofitar un momentet? Mentres. Endavant, Gary. No, res, només una qüestió. Disculpa, però no me referia a perdre el temps, me referia a perdre unes hores des dissabte que se podrien fer potser altres coses, guanyar-les
guanyar-les en aprendre mallorquí. I volia aprofitar el tema cultural per, si no heu rebut encara la comunicació, que sapigueu que dissabte que ve estàu convocats en els que li faci ganes a fer una visita cultural cap a Cor. Seria a les 10 del matí, perquè si no farà massa calor, i fer una visita per cap a Cor, pel poblat teleòtic, mal dit poblat teleòtic d'allà, que està a la carretera de Llucmajor, i jo intentaré fer-vos de guia, com a historiadora, fer-vos de guia per mostrar-vos un poc, per intentar interpretar aquestes pedres que veiem, perquè dins la Fundació tenim pensant que és molt important que puguem conèixer la nostra història i començar per l'època teleòtica, inclús antes d'època teleòtica, crec que és un bon inici. I ara crec que se donen les circumstàncies per poder-ho fer-ho. Llavors, si vos poseu en contacte amb la Carmen i vos hi apuntau, fantàstic. Seria això, dissabte que ve a les 10 del matí. I seria de vegades una hora, i si qualcú després se vol quedar a berenar en el bar que hi ha a la centrada, doncs perfecte. I si no, a les 11 hauria acabat la visita. Moltes gràcies, Gari. José María, si no te funcionés el micro, ho pots provar, prova-m'ho, però si no, el que te volia dir és que hi ha una pestanya aquí baix que posa xatear, no sé si ho veus, i en qualsevol cas, si no te funcionés el micròfon, ens pots escriure per allà el que vulguis dir i ho podrem llegir. De totes maneres, troc que ara t'he sentit, Bé, no sé si ara me sents. Vale, gràcies. Bé, bon dia. Volia donar les gràcies a la Fundació perquè sense cap ajuda oficial. Jo crec que és l'avantguàrdia de, com deies, Joan i Gari, de la resistència, de la nostra cultura, del mallorquí. I jo crec que fa un esforç molt important, no només i sobretot en les classes de mallorquí, també la publicació de llibres, jo les tenc tots, i també en l'aplicació Telegram, que jo sé que és una feinada que va haver de fer la Sandra. Jo de les classes estic molt content, jo crec que hem aprofitat molt, hem fet tot el temari, la Sandra ens ha donat exercicis, hem hagut de seguir el test, i sobretot vull destacar de la Sandra aquesta idea integradora que té de les distintes maneres de dir qualque cosa a Campos, a Manacor, a Pollença, sempre respectuosa en les distintes modalitats de xerrar a cada banda, mai imposant un model o un sistema normalitzador que trepitja en els altres, que és tot el contrari que hem de sofrir en el català d'ara. I després, si hem de ser un poc coherents, hem de dir jo què faig per defensar com a ciutadà aquesta cultura i el nostre mallorquí. L'únic que faig, però jo soc molt pesat, sobretot en el meu àmbit familiar, les meves filles, és insistir de què és el nostre i què no és el nostre, què és el que ens estan obligant, el que ens estan imposant i que no és d'aquí, mai ho ha estat, què és el que xerraven els nostres predins i què és el que xerren les meves filles que no té res a veure. Les meves filles estan estudiant batxiller i estan estudiant amb una llengua que no és d'aquí. Nosaltres no vàrem tenir, com ha dit en Damià, l'oportunitat d'aprendre, els nostres pares i els nostres predins tampoc, però que el que és absurd i ridícul és el que estan estudiant les nostres filles. I a partir d'aquí la indignació i la contrariat, està contrariat contra aquesta situació que ens estan imposant. I que fa cadascú a casa seva, jo per almenys intentar inculcar què és el nostre, el que hem de defensar i mai deixar-nos trepitjar ni per una llengua ni per una cultura que no és la nostra. I jo, per la meva part, ja és tot. I sí que m'estaria interessat en continuar les classes a partir del pròxim, imagino, setembre, octubre, quan mos digueu. I gràcies per tot. Gràcies. Moltíssimes gràcies, José María. Me sembla que has donat en esclau perquè, sense cap tipus de dubte,
aconseguir que hi hagi la gent jove, les noves generacions que agafin el testimoni. Això és una cosa que sempre diu Antoni Planes, patró de la Fundació, que si nosaltres aconseguim que la gent jove que es que venen darrere agafin el testimoni de la defensa del mallorquí, menorquí i Vicent, nosaltres ja haurem aconseguit el nostre objectiu, que serà que això no quedi diluït, que això no mori de finor, sinó que darrere nosaltres vengui qualcú amb la mateixa il·lusió, amb el mateix sentiment i amb la mateixa consciència de que defensar la nostra llengua és defensar la nostra identitat, la nostra terra. Estic completament d'acord. Donant la paraula a Esteve, que ha aixecat la mà, a Gemma també, i amb això hauríem d'anar acabant. Zoom mos ha donat uns minutets més, el que no sé fins quan. Per tant, Esteve i Gemma, bueno, primer Esteve i després Gemma. Endavant. Bueno, jo, molt breument, només sumen-me les paraules d'en José María, donar les gràcies a la Fundació per la funció que té i per la feina que fa, donar les gràcies totalment a la Sandra perquè ha estat una meravella poder compartir amb ella aquest curs i que mos ensenyés i poder fer feina amb ella. Ha estat una meravella. I res, això, que crec que, com tu has dit, Joan, en José María ha donat el clau, i la feina que tenim nosaltres, la més propera que tenim i la més fàcil de fer, és en el nostre envoltant fer aquesta feina, dir-li. És que no, això, sobretot a les noves generacions, no és així com se xerrava antigament aquí, no és així com xerrava els meus padrins. Això és la feina més fàcil que tenim de fer. L'altra és una feina que hi ha gent que li costa més, hi ha gent que li costa menys, que de vegades t'assenyala i te marca, que és ampliar aquesta feina a la gent de fora del teu envoltant, en els teus veïnats, en els teus amics, i dir, pues mira, jo estic fent un curs que m'estan ensenyant a escriure de veres en mallorquí, no això que fan, per exemple, la famosa escola de mallorquí de Manacor, que jo sempre, com que som de Manacor, dono guerra amb això, sinó a escriure de veres en mallorquí, i m'ho està ensenyant la Fundació Jaume III, i m'ensenya sense ajudes, cap tipus d'ajudes dels polítics, ni del poder polític, ni dels funcionaris, ni de ningú. Ho fan altruistament, i ho fan lluitant per la nostra cultura i per la nostra herència. I ja està, només era dir això. I gràcies, de nou, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Esteve, a tu, a part d'alumne, també per la feina que fas, com fes tots, en el vostre dia a dia per defensar el mallorquí. Abans de donar pas a Gemma i per anar acabant, una cosa que us he de demanar. Mos donau permís, entenc que sí, perquè puguem gravar aquest acte que estem tenint, per poder-lo penjar després a les xarxes socials. Us pareix bé? Si ningú diu el contrari, fantàstic, entenem que mos pareix bé. Moltes gràcies, perquè així que ho podrem penjar a les xarxes socials de la Fundació i estic segur que s'animarà, només aquest petit col·loqui que acabem de tenir, animarà molta gent a l'any que ve a voler fer els cursos de la Fundació i, bueno, jo crec que així que també tenim un polit record d'aquest acte. I ja sense més, per anar acabant, Gemma, endavant. Ara, se me sent. Bé, no, només volia donar les gràcies i sobretot a la Sandra, que ha tingut, bé, paciència, no més de més, perquè jo s'ha de tenir molta. Però estic molt satisfeta i escric en mallorquí, i això per jo me valor moltíssim. Entre la Sandra i també ho diré, amb el traductor també, que hi ha moltes paraules que no les té molt clares, fec una ullada i molt bé, estic contenta. I bé, desitjant es facin curs, seguir, i que m'agradaven més les classes presencials, això de molt. El contacte de tu a tu és com no és res. Però, dins de tot,
Però jo pensava que m'acostaria més i contenta. I bé, que tinc que partir corrents, però estic molt contenta i desitjant tornar. Besitos a tots. Adéu. Idò, moltíssimes gràcies, Gemma. Idò, per anar acabant, jo us voldria comentar dues coses. La primera seria que en el traductor segur que més d'un de vosaltres heu vist que hi ha fallos, hi ha errades, qualque, com ja ho he comentat na Sandra, perquè no és perfecta, qualque resposta, o bé la paraula és una catalanada, no? I nosaltres som conscients d'això i estem intentant, abans sí per enguany, de cara al setembre, ho hem rectificat els errors que hem trobat, i també que a vegades hi ha formes lingüístiques que no estan del tot, com ho diríem, dins el mallorquí, sinó que a vegades m'ho sembla que ortogràfiques me refresca, que per exemple a vegades poses aigua, no? Agua, i la resposta per escrit és aigua en tos d'aigua, tal qual. Vosaltres sabeu que la Fundació no estem en contra de que qui vulgui, com per exemple els eivissencs, o per exemple a Menorca mateix, que molta gent escriure aigua amb o final li sembla mallorquí, no? Quan en menorquí ho diem igual, però bueno, la qüestió seria que la Fundació no estem en contra, sinó que estem també a favor d'escriure llengua i aigua amb o final, no només de dir-ho, sinó també d'escriure-ho. Per tant, simplement només volia dir que sapigueu que des de la Fundació ho tenim en compte i tenim present, anar modificant i anar millorant aquests canvis tant en el traductor com en el Telegram en mallorquí, que vos anim a descarregar-vos el Telegram en mallorquí, que és l'aplicació que tenim, que és com el WhatsApp però Telegram, i damunt el podeu tenir en mallorquí gràcies a la feina que va fer na Sandra. I què més vos volia dir? Lo darrer, important, el que mos ha comentat na Gary de Capocorp la setmana que ve. I ja per acabar, jo us volia fer una proposta, perquè avui no ha estat possible que hi fossin els companys d'Eivissa i de Menorca, però jo m'he quedat amb ganes de més, perquè al final jo som infiltrat aquí, jo som l'únic que no som mallorquí. Però jo m'he quedat amb ganes de més, de ratllar amb vosaltres, perquè la veritat és que, a part de l'acte de fi de curs com a tal, que és el que acabem de fer, s'intercanvi, a més, heu fet uns comentaris molt interessants relacionats directament amb lo imprescindible que hem de fer per preservar el mallorquí, perquè aquesta causa segueixi i vagi endavant. Per tant, jo vos volia proposar, si vos interessaria, si vos faria il·lusió, connectar-vos el dia que faguem l'acte de fi de curs de menorquí i d'eivissenc, a veure si vos faria ganes connectar-vos també, com a alumnes que sou de mallorquí, per poder participar amb els alumnes de menorquí i amb els d'eivissenc, perquè crec que d'aquesta trobada podria sortir una cosa prou interessant i molt polida, no? Com deim nosaltres, i a Eivissa també ho diem. Vosaltres deis més, bé, sou dir una monada i coses així, no? Per tant, bé, res més, si vos faria il·lusió, que troc que sí, per les cares que veig, esteu convidats i vos avisarem, vos informarem de quan serà aquesta trobada, que faríem més o menys com avui, mos connectaríem i compartiríem reunió amb els companys menorquins i eivissencs. Jo troc que seria una cosa molt agradable i satisfactòria per tots. I res més, també recordeu-vos, ja que hi som, que tenim un canal informatiu de la Fundació a Telegram. Sé que qualcuns de vosaltres ja hi sou, però per si qualcú no hi és, només vos heu de descarregar el Telegram i tenim un canal informatiu i tenim un grup per socis de la Fundació. Un grup on a diari comentam aquelles notícies relacionades amb la nostra llengua, amb la nostra cultura, i on intercanviem impressions i de qualque manera mantenim viva la Fundació mentre no ens deixen relacionar-nos presencialment per mort de la situació sanitària. D'acord? Per tant, qui vulgui formar part del grup de Telegram de la Fundació, només m'ho heu de fer saber, m'escriviu jo o escriviu a Sandra o a Gary i vos entrarem encantats dins el nostre grup de Telegram. I res més, donem-vos les gràcies en nom del patronat de la Fundació perquè sou imprescindibles. Vosaltres sou els soldats del mallorquí. No som nosaltres som gent que està a la Fundació i que fa el possible perquè, per sort, entre uns i altres hem conegut la Fundació igual que vosaltres, però nosaltres, sense vosaltres, no faríem res. La Fundació, nosaltres ja podríem fer traductors, ja podríem fer telegrams en mallorquí i premis literaris,
que sense vosaltres, que l'escriviu i que animau a la gent a que formi part de la fundació i feis créixer aquesta història, aquesta entitat, no seria possible. Per tant, moltíssimes gràcies a tots per fer possible la defensa del mallorquí i vos informarem de quan serà aquest pròxim acte amb els companyeros que des vosaltres de menorquí i d'Eivissenc. Moltes gràcies a tots i que tingueu un molt bon dia. Adéu, igualment. Adéu, bon dia. Adéu a tots. Passeu bon estiu. Bon dia. Adéu i moltes gràcies a tots. Adéu, gràcies a tots. Adéu, bon dia. Adiós. Gràcies a tots. Adiós a Adéu. tothom. Adéu. Adéu. Adéu.